Els artistes fallers treballen amb humilitat tot un any els monuments dels quals tota la ciutat disfrutarà a la festa de Falles. Una festa que recull i reflexa la fluïdesa constant de la vida, del treball i l'esforç, com un acte de despreniment. Cremar allò vell, que mentre es crea i es construeix és sempre nou. Una festa que celebra la vida, que tracta amb humor els obstacles i aquells assumptes importants que des de la solemnitat i la serietat es farien inabastables. Les coses serioses es tracten amb humor i es cremen igual que es creen. Artistes que es desprenen de la seva obra i l'entreguen any rere any a les flames, contribuint amb el seu talent, amb el seu esperit de treball en equip, a la festa. Ells són els constructors d'aquest somni anual. L'origen del que coneixem actualment com a monument faller es remunta al segle XVIII. Aquesta antiga tradició consistia en cremar les restes de fusta dels tallers de fusters i els mobles vells de domicilis particulars la vespra de la festa de Sant Josep, patró del gremi de fusters. Durant el segle XIX, la forma primitiva es va transformar amb la introducció de ninots de drap plens de palla, amb màscares de cartó o caps de cera. I ja, després de molts anys, s'han convertit en els monuments artístics que coneguem, normalment composats d'un cos central i remat, format per una o més figures principals i diverses figures secundàries o ninots que l'envolten i constituïxen el que es coneix com a escenes. L'ús del motlle per al ninot de cartó, tècnica que s'inicià entre 1920 i 1930, permeté alçar monuments més alts i arriba pràcticament fins als nostres dies, on encara s'utilitza especialment per als ninots més menuts. Un avantatge de la tècnica del motlle és la possibilitat de repetir el mateix ninot de manera il·limitada. A partir dels anys 90, aparegué la tècnica del poliestirè expandit, o suro de poliespan, de diferents densitats. Material que, degut al seu menor pes, permet més altura i volum als monuments, i la facilitat amb què es treballa permet una major innovació en els dissenys. Actualment, en el disseny i fabricació de les falles, es combinen les tècniques més artesanes amb les noves tecnologies, com el modelat amb programes en 3D. La falla naix a l'estudi de l'artista. Allà pensa el tema principal del que tractarà la falla i les escenes que la constituiran. El primer pas és dibuixar un esbós que es mostrarà a la comissió de la falla per a que decidisca si li agrada la idea. Aquests esbossos tradicionalment es realitzaven a mà. Actualment, alguns artistes combinen el dibuix manual amb noves ferramentes informàtiques que agilitzen el procés i fan que l'artista treballi amb major comoditat, ja que pot canviar de pinzell o de color amb un sol clic. Amb les tauletes digitalitzadores actuals, es dibuixa sobre la pantalla com es dibuixava sobre el paper, però sense la necessitat de tindre un set de pinzells, llapis o pintures. A més, és molt més fàcil realitzar modificacions i diverses versions del projecte sense haver de repetir el dibuix. Aquests dissenys, ja aprovats per la comissió de la falla, passen a la fase de maquetatge, que consisteix en modelar una maqueta a xicoteta escala que ajude a visualitzar la falla en conjunt. Aquestes maquetes poden ser físiques o virtuals en un entorn digital, ja que amb l'ajuda dels escàners i impressores 3D es poden utilitzar ambdós formats indistintament. Com que els artistes normalment prefereixen treballar sobre un material físic més que en un entorn virtual, és habitual modelar sobre plastilina o fang i després escanejar i digitalitzar la figura per a perfeccionar la peça en format 3D, ja que d'aquest model virtual es poden traure còpies a distintes escales o distintes versions de forma automatitzada sense haver de realitzar cada vegada la figura a mà. Aquest procés de digitalització s'aplica principalment per al modelat mecànic de remats o peces principals. Una vegada tenim el model acabat en format digital, hi ha que convertir-lo en la figura real de suro. Per aconseguir això, el primer pas és dividir el model virtual en seccions de la grossària dels blocs de poliespan. Aquestes seccions es reordenen de manera que es puga aprofitar al màxim cada planxa, no sols amb una finalitat pràctica, sinó per sostenibilitat ambiental. Aquestes seccions es numeren per a que després siga senzill ajuntar-les en l'ordre correcte.
Les seccions del model es tradueixen a ordres per a la fresadora. Aquesta màquina va desgastant amb una broca giratòria les planxes de suro per a donar-los la forma adequada. Les planxes s'apeguen entre si, formant la figura completa com un puzzle. Sense perjudici de l'avanç tecnològic del modelat mecànic, el modelat de sinots sol ser manual. Les ferramentes principals en aquest procés són els raspalls de metall, les escates de diferents calibres i les ferramentes de tall. Com al mercat no sempre existeixen ferramentes adequades per a treballar el suro, els artesans es veuen obligats a fabricar-les ells mateixos, per a tallar les peces i anar modelant-les. Com el furgador, un instrument en forma d'U amb fil de nicrom candent que fon el suro, tallant-lo de forma ràpida i neta. Per al modelatge tradicional, el procés és el següent. Es dibuixa el model sobre la planxa de suro. Amb la serra tèrmica es passa el fil calent i es realitza el modelat en brut de la peça. Amb ganivet i cúter va perfeccionant-se la peça i tallant els detalls. Depenent de la classe de ninot, es poden utilitzar suros de diferents densitats, amb la finalitat d'aconseguir més detalls. Com que les fulletes que es troben al mercat solen ser massa rígides, els artistes transformen i modifiquen fulles de serra mecànica, que ofereixen major flexibilitat en el tall que altres ferramentes. Una vegada acabat el modelatge, s'escata la peça per a que quede llisa. Com el suro no té prou força per a sostenir-se tot sol en una figura gran, és necessària una estructura de fusta o andami que sostinga el pes de la falla, li doni resistència i flexibilitat i permeta la redistribució dels pesos a la planta. Aquesta estructura servirà també per a unir les distintes peces de la falla. Els tipus de fusta utilitzats per a aquest procés són la de pi i la de xop. Aquesta fase és 100% artesana i és de vital importància l'experiència i habilitat del fuster, ja que no hi ha dues estructures iguals i la fusteria de les falles és una ciència no escrita. Per a aquest procés, el fuster estudia la peça, ja que cadascuna requereix un ensamblatge especial i concret. Després, dissenya l'estructura en funció de com es distribuiran el pes i els volums dels monuments. El següent pas és obrir la peça i fer espai on aniran les estructures de fusta, també anomenades ànima. Als llocs on siga necessari, s'ompli amb escuma per a reforçar la peça. Es deixa espai per fer el sacabutxat, que és una caixa de fusta que rep una biga o cavallet d'una mida ajustada, i el tir, que és l'enganxament de corda per a l'alçament de la falla a la planta. Finalment, es tanca de nou la peça amb escuma i ganxos. Una vegada acabat el cos de la figura, s'ha de dotar d'una pell, una superfície llisa sobre la que es puga aplicar la pintura. Açò s'aconsegueix en dues passes, empaperat i goteler. Per a l'empaperat s'utilitzen trossos de paper i engrut, un adhesiu de cola i aigua. Amb paciència, va pegant-se cada paper fins que la peça quede coberta totalment. Una vegada està sec l'empaperat, se li dona una o diverses capes de goteler per a que quede rígida i a continuació s'escatarà per a que quede una superfície uniforme. Llavors és quan es passa a pintar la peça. Per a que la pintura es quede ben fixada, es prepara la superfície amb un làtex lleugerament tintat. Es dona una primera capa amb els colors base, utilitzant aerògrafs o pistoles de pintura, que a més d'agilitzar el procés de cobrir grans superfícies, minimitzen la pintura usada. Sobre la base, van donant-se els tons i ombrejats que donaran volum i realisme a la peça. Per últim, amb un pinzell es pinten els detalls més delicats. Es deixen eixugar i es cobreixen amb plàstic per emmagatzemar-les sense que es facin malbé fins al moment de la plantar. A mesura que s'acosten les falles, les peces acabades van emmagatzemant-se i el ritme als tallers dels artistes es fa frenètic.
Per a la plantar, es traslladen per carretera les peces del taller al carrer. Degut a les grans dimensions de les figures, es realitzen transports especials. Aquest factor és també un altre aspecte a tenir en compte per part de l'artista durant el procés d'elaboració, ja que ha de preveure la grandària i les estructures per a que siga viable el seu transport i evitar desperfectes en les peces durant el seu trasllat. Una vegada al carrer, comença la plantar. Es descarreguen les peces, que van ensamblant-se seguint les estructures que el fuster dissenyà al seu moment. A l'interior de la falla es col·loquen bosses de sorra, que fan el paper de pesos per evitar que el vent tombi el monument. Una vegada col·locada cada peça al seu lloc corresponent, es retoquen els últims detalls i es reparen els xicotets desperfectes que s'hagin pogut tindre durant l'emmagatzemament i el transport. Es tallen els tirs de corda i la falla ja està acabada. Sols queda esperar que no ploga fins passat el dia de la cremà. Els monuments ja estan al carrer. Les falles han començat. Tot un any de treball es celebra durant 5 dies al carrer. La cremà culmina una vegada més aquest cicle per obrir el següent. Els últims minuts de vida de les brases donaran començament als nous monuments. Sempre són falles.